Bon vespre i gràcies per ser aquí. Com sabeu, doncs, avui procediré doncs, ara a la lectura del discurs de recepció de l'Institut d'Estudis Catalans a la secció de Ciències i Tecnologia. El títol és Passat, present i futur de la intel·ligència artificial, algunes reflexions. Voldria començar amb agraïments. Voldria retre un reconeixement als meus mestres, doctor Josep Aguilar Martín, professor Enric Trilles i professor Lot Fisade, pels seus ensenyaments. Sense ells segurament no hauria tingut l'oportunitat de començar el meu fascinant viatge en el món de la recerca i en particular en el món de la intel·ligència artificial. També vull agrair a tots els meus exdoctorants, companys i excompanys de l'IA, l'Institut d'Intel·ligència Artificial, i col·legues d'arreu del món que amb la seva dedicació i col·laboració m'han permès doncs, continuar la meva trajectòria científica en aquest viatge que actualment ja, a dia d'avui, ja dura una mica més de 40 anys. Finalment, un meu molt sentit agraïment a la meva família i en particular a la meva esposa, que en pau descansi, i als meus fills, per la seva infinita paciència quan el meu viatge em duia lluny de casa. Bé, l'objectiu últim de la intel·ligència artificial, aconseguir que una màquina tingui una intel·ligència de tipus general similar a la humana, és, sens dubte, un dels objectius més ambiciosos que s'ha plantejat la ciència. Per la seva dificultat, és comparable a altres grans objectius científics, com explicar l'origen de la vida, l'origen de l'univers, o conèixer l'estructura de la matèria. Al llarg dels darrers anys, els darrers segles més aviat, aquest afany per construir màquines intel·ligents ens ha conduït a inventar models o metàfores del cervell humà. Per exemple, ja al segle XVII, Descartes es va preguntar si un complex sistema mecànic compost d'engranatges, politges i tubs podria, en principi, emular el pensament. Dos segles més tard, la metàfora fou els sistemes telefònics, ja que semblava que les seves connexions es podien assimilar a una xarxa neuronal. Actualment, el dominant, el model dominant, és el model computacional basat en l'ordinador digital. I, per tant, és el model al qual em referiré avui, ara i aquí. En una ponència amb motiu de la recepció del prestigiós Premi Turing a l'any 1975, Alan Newell i Herbert Simon van formular el que es coneix com la hipòtesi del sistema de símbols físics. Segons el qual, segons aquesta hipòtesi, tot sistema de símbols físics posseeix els mitjans necessaris i suficients per dur a terme accions intel·ligents. D'altra banda, atès que nosaltres, els éssers humans, som capaços de mostrar conductes intel·ligents generals, en sentit general, d'acord amb aquesta hipòtesi, nosaltres també som sistemes de símbols físics. Convé aclarir potser a què es referien, a què es refereixen Newell i Simon quan parlen de sistema de símbols físics. Un sistema de símbols físics consisteix en un conjunt d'entitats anomenades símbols que mitjançant relacions poden ser combinats formant estructures més grans que poden ser transformades aplicant un conjunt de procediments. Aquests procediments poden crear nous símbols, crear i modificar relacions entre símbols, emmagatzemar símbols, comparar si dos símbols són iguals o diferents, etc. Aquests símbols són físics en tant que tenen un substracte físic electrònic en el cas dels ordinadors o físic biològic en el cas dels éssers humans. Efectivament, en el cas dels ordinadors, els símbols es realitzen mitjançant circuits electrònics digitals i en el cas dels éssers humans mitjançant xarxes neuronals.
D'acord, doncs, amb la hipòtesi del sistema de símbols físics, la naturalesa d'aquest substracte, ja siguin circuits electrònics o siguin xarxes neuronals, neurones biològiques, no té importància, sempre que aquest substrat permeti processar símbols. No oblidem que es tracta d'una hipòtesi i, per tant, no ha de ser ni acceptada ni rebutjada a priori. En qualsevol cas, la seva validesa o refutació s'haurà de verificar d'acord amb el mètode científic amb assajos experimentals. La intel·ligència artificial és precisament el camp científic dedicat a intentar verificar aquesta hipòtesi en el context dels ordinadors digitals. És a dir, verificar si un ordinador convenientment programat és capaç o no de tenir conducta intel·ligent de tipus general. És important el matís que s'hauria de tractar d'intel·ligència de tipus general i no una intel·ligència específica, ja que la intel·ligència dels éssers humans és de tipus general. Exhibir intel·ligència específica és quelcom de ben diferent. Per exemple, els ordinadors que juguen als escacs a nivell de gran mestre no són capaços de jugar a les dames, tot i ser un joc molt més senzill i en el mateix tauler i amb un subconjunt del material, de les fitxes, no? Es requeriria dissenyar, o es requereix dissenyar i executar un programa diferent i independent per tal que el mateix ordinador jugui a les dames. És a dir, que no pot aprofitar el fet de saber jugar als escacs per transferir aquest coneixement, per adaptar-se i jugar també a les dames. És més, hi ha una cosa que se'n diu en intel·ligència artificial el catastrophic forgetting, l'oblit catastròfic. Si entrenes una màquina perquè jugui als escacs o al go, el que sigui, assolirà uns nivells extraordinaris, fins i tot superhumans, és a dir, molt millor que qualsevol ésser humà, jugarà molt bé allò, haurà après allò. Si a continuació l'entrenes, aquest mateix sistema, perquè faci una tasca diferent, distingir entre gats i altres animals, amb imatges, oblidem-nos de que torni a jugar als escacs. L'hem de tornar a entrenar des de zero perquè torni a jugar als escacs, al go o el que fos. I un cop l'hem entrenat, reentrenat una segona vegada a fer això, oblidem-nos de que no coneixi gats. Val? Sí, això és molt important. En el cas dels éssers humans, normalment no és així, o sigui, no és així a menys que hi hagi situacions patològiques, ja que en el cas dels escacs, per exemple, qualsevol jugador d'escacs pot aprofitar els seus coneixements sobre aquest joc per, en qüestió de minuts o fins i tot segons, jugar les dames gairebé perfectament. La intel·ligència artificial, que únicament mostra comportament intel·ligent en un àmbit molt específic, està relacionat amb el que es coneix com intel·ligència artificial feble, en contraposició amb la intel·ligència artificial forta, a la qual, de fet, es referien Newell, Simon i altres pares fundadors de la intel·ligència artificial. Encara que estrictament la hipòtesi del sistema de símbols físics es va formular el 1975, de fet ja estava implícita en les idees pioneres de Newell, Simon, Marvin, Minsky, etc. en els anys 50. És quan parlàvem d'intel·ligència artificial, encara que en aquell moment no distingien entre feble i forta ni res de tot això, en realitat s'estaven referint a la forta, a la general, no a aquestes coses tan específiques que sabem fer amb intel·ligència artificial i que més tard insistirem en tot això. Qui va introduir més tard, a l'any 80, aquesta distinció entre la feble i la forta fou, de fet, un filòsof, fou en John Searle. En un article crític, de fet, molt crític, contra la intel·ligència artificial. Aquest article va provocar polèmica i actualment, ja fa 35 anys o més, i continua provocant de polèmica. La IA forta implicaria que un ordinador convenientment programat no simula una ment, sinó que és una ment. I, per tant, hauria de ser capaç de pensar igual que un ésser humà, de forma indistingible. Searle, en el seu article, intenta demostrar que la IA forta és impossible. En aquest punt convé aclarir que no és ben bé el mateix IA, intel·ligència artificial. Quan dic IA, refereixo, òbviament, intel·ligència artificial, per anar més de pressa, no? No és el mateix la forta que la general.
hi ha una relació, hi ha una implicació en un sentit. Tota intel·ligència artificial forta necessàriament serà general, però al revés no. És a dir, pot haver intel·ligències artificials que no siguin específiques, que facin un ventall ampli de tasques, capaces de fer un ventall de tasques molt ampli. Avanço que actualment encara no en tenim ni una sola capaç de fer això, però encara que fos possible, podien ser generals en aquest sentit, però no tenien que ser necessàriament una ment, no tenen per què ser, això no vol dir que siguin fortes automàticament, el fet de ser generals. D'acord? La IA feble, d'altra banda, consistiria, segons en Searle, a construir programes que realitzin tasques específiques. La capacitat dels ordinadors per realitzar tasques específiques, fins i tot millor que les persones, ja s'ha demostrat àmpliament en aquests anys d'intel·ligència artificial. En certs dominis, els avenços de la intel·ligència artificial específica ja superen de llarg la perícia humana. Com ara buscar solucions a fórmules lògiques amb moltes variables, jugar, com he dit abans, jugar a escacs, jugar a Go, fer diagnòstic mèdic i multitud d'altres, no acabaríem mai, d'altres aspectes relacionats amb la presa de decisions. També s'associa amb la intel·ligència artificial feble el fet de formular i provar hipòtesis sobre aspectes relacionats amb la ment, sense ser ment, però relacionats amb la ment, com per exemple la capacitat de raonar deductivament, la capacitat d'aprendre inductivament, la capacitat d'aprendre per analogia, de raonar en base a similituds, etc. Totes aquestes capacitats es poden emular mitjançant la construcció de programes que duen a terme aquestes funcions, encara que sigui, i és normalment, mitjançant mètodes o processos completament diferents als que du a terme el cervell. Absolutament tots els avenços aconseguits fins ara en el camp de la intel·ligència artificial, tots absolutament, són manifestacions de la intel·ligència artificial feble i específica. La idea de la intel·ligència artificial forta ja era present fins i tot en escrits de pioners com Alan Turing, fins i tot abans que l'any 56 es parlés per primer cop de la intel·ligència artificial i es bategés aquesta àrea amb aquest nom. No? Alan Turing no només va establir els fonaments teòrics de la computació amb el que ara es coneix com la màquina de Turing, sinó que també se'l considera el pare de la intel·ligència artificial. En un article publicat l'any 50, argumentava que en uns 50 anys hi hauria ordinadors intel·ligents amb la capacitat de raonar deductivament, aprendre nous coneixements per inducció i per experiència també, i també per evolució, capaços de comunicar també mitjançant interfícies humanitzades. Aquí es referia bàsicament a comunicar en llenguatge natural. Turing estava molt interessat pel funcionament del cervell, estava convençut que el còrtex cerebral d'un nen, podia ser simulat mitjançant un ordinador i que això fora més fàcil que intentar emular o simular la ment d'una persona adulta. El 48 va escriure sobre això en un report intern molt poc conegut, publicat pel National Physical Laboratory, titulat Intelligent Machinery. I en fer-ho va descriure el que ara es coneix com a xarxes neuronals artificials. O sigui, va arribar a predir ja el que després foren les xarxes neuronals artificials. Actualment, com sabem, aquestes xarxes neuronals artificials, organitzades en moltes capes, a vegades arriben a centenars de nivells de capes, són, òbviament, molt, molt més complexes que el que plantejava Turing, que parlava d'un parell de capes només, s'usen extensivament en intel·ligència artificial i en robòtica també. En aquest mateix treball, del 48, Turing també descriu unes màquines que es podrien entrenar mitjançant un procés de premi o càstig, d'alguna manera. És a dir, altra vegada es va anticipar a el que actualment es coneix com aprenentatge per reforç. Una de les tècniques, per cert, d'intel·ligència artificial més reeixides actualment en el tema, no? O sigui que veiem una ment brillantíssima com va anar Alan Turing, que va ser capaç de predir coses que després, tècniques d'intel·ligència artificial que després efectivament estan jugant un paper importantíssim en el desenvolupament d'aquesta àrea. No?
Bé, en el context d'aquests treballs sobre màquines intel·ligents, Turing no podia passar per alt la qüestió de com esbrinar si una màquina és o no és intel·ligent. I per tal de respondre a aquesta pregunta, va proposar el test que porta el seu nom en un article publicat a la revista Mind l'any 50 titulat Computing Machinery and Intelligence. El test de Turing és una variant anomenat d'un anomenat joc de limitació que jugava, es veu, a la societat de l'època d'en Turing. Aquest joc d'imitació, en la seva versió aquesta original, que explicaré ara, hi participaven tres persones, res de màquines, res d'ordinadors, tres persones, un interrogador, un home i una dona. L'interrogador se situa en una sala diferent i es comunica amb les altres dues persones mitjançant missatges de text i disposa de 5 minuts per determinar amb suficient certesa qui és l'home i qui és la dona, en base a les respostes, òbviament, que rep mitjançant text, no? mitjançant de text. Això fora molt fàcil, en principi, si no fos perquè, i aquí està la gràcia del joc, en aquest joc l'home pot mentir, d'acord? Pretenent fent-se passar per la dona, no? La idea de mentir és aquest, és confondre l'interrogador fent-li creure que és la dona en lloc de l'home, no? D'acord? Doncs molt bé, si passats aquests 5 minuts l'interrogador no és capaç de saber amb una certesa prou àmplia, no?, qui és qui, llavors l'home guanya el joc, ha aconseguit confondre l'interrogador. Doncs bé, Turing el que va fer és adaptar aquest joc que ja existia, no?, i simplement substituint en aquest joc d'imitació el paper de l'home per un ordinador, de tal manera que si la màquina, en aquest cas l'ordinador, aconsegueix confondre l'interrogador, fent-li creure que és una persona, doncs, llavors diria, Turing diria, afirmava que podíem considerar aquest ordinador com intel·ligent. D'acord? Bé, si bé és cert que fins ara no hi ha cap programa d'ordinador que hagi superat aquest test, cal dir que tampoc és un objectiu dels investigadors en intel·ligència artificial en absolut. Per tant, no s'hi han dedicat masses esforços en passar el test. No es fa recerca avui d'intel·ligència artificial amb la finalitat de passar el test de Turing, en absolut. No? El principal motiu de per què no és un objectiu en intel·ligència artificial és que en l'estat actual de la intel·ligència artificial aquest joc d'imitació no és un bon indicador per determinar si una màquina és o no intel·ligent, ja que com a màxim només avalua aquells processos cognitius que són susceptibles de ser expressats verbalment. No obstant això, hi ha altres processos cognitius fonamentals que no són verbalitzables i la seva modelització i avaluació són imprescindibles per veure, seguir i monitoritzar el progrés de l'intel·ligència artificial. L'exemple més paradigmàtic és l'actual recerca en robots autònoms, amb l'objectiu de dotar-los de sofisticades habilitats sensorials i motores, que permetran que aquests robots puguin aprendre a reconèixer i comprendre el que vegin, toquin o escoltin. També hauran de tenir capacitats de raonament espacial en l'espai, no?, per aprendre a interpretar el seu entorn, i aquest entorn normalment inclourà altres robots, però també persones, la qual cosa requerirà que desenvolupin capacitats de socialització. Doncs bé, per poder mesurar els progressos cap a tots aquests objectius, un test, sembla obvi, no?, un test que, com el que proposava en Turing, queda curt, no ens serveix. Necessitem més aviat una bateria, un conjunt de tests que avaluïn tot el rang de capacitats que conformen la intel·ligència. I en particular, una capacitat molt important, que és la capacitat d'adquirir coneixements de sentit comú. De fet, darrerament, no fa gaire, s'ha proposat en diuen els esquemes de Vinograd, perquè qui l'ha proposat és un investigador reconegut d'intel·ligència artificial que es diu Terry Vinograd, on l'objectiu és precisament de ser capaços d'esbrinar a veure si una màquina té coneixement de sentit comú, analitzant frases de llenguatge natural on la seva comprensió profunda no es pot assolir, aquesta comprensió, sense tenir aquests coneixements de com funciona el món, que és coneixement de sentit comú, que no els hem après ni a les llibres, ni a les escoles, ni a la universitat, sinó que els hem après per les nostres vivències i experiències. Doncs bé, aquests
aquests coneixements de sentit comú pensem, actualment es pensa en intel·ligència artificial, que són indispensables per algun dia assolir intel·ligències artificials realment de tipus general, més generals. La repercussió, doncs, del test de Turing és més aviat avui dia de caràcter més filosòfic, òbviament també té la seva importància històrica, no? És filosòfic, ja que aquest test què implica? Implica que per decidir si una màquina és intel·ligent o si quelcom és intel·ligent, l'important és observar-lo externament si té o no comportament intel·ligent, en lloc d'analitzar com les seves estructures i mecanismes causals interns donen lloc a la intel·ligència. Actualment aquesta és una qüestió que genera polèmica, sobretot en el món dels filòsofs de la ment, com per exemple la polèmica existent ja des de fa temps entre el propi John Searle, que va proposar l'intel·ligència artificial fort i feble, i en Paul i Patricia Churchland. Molt bé, a continuació, breument esmentaré quins són els principals models, que els primers quatre models relacionats amb, que es duen a terme en la investigació de l'intel·ligència artificial, com quatre grans àrees o camins, no? Que són el simbòlic, el connexionista, l'evolutiu i el corpori. I ho lligaré amb l'aspecte aquest del sentit comú, l'intel·ligència artificial general i específica. Bé, fins molt recentment, el model dominant en intel·ligència artificial ha estat el model simbòlic. Aquest model té les seves arrels, claríssimament, en la hipòtesi del sistema de símbols físics. De fet, encara segueix sent molt important aquest model simbòlic i actualment se'l considera el model clàssic. En anglès diuen good old-fashioned AI, aquesta intel·ligència artificial old fashion, no? Passada de moda però bona, no? però que funciona, no? Se li diu així, el GoFi se li diu. No? És un model descendent, top-down, que es basa en dos ingredients principals, dos potes, la capacitat de fer raonament lògic i la cerca heurística. Són els seus pilars per resoldre problemes amb aquesta aproximació simbòlica. Sense que el sistema intel·ligent necessiti formar part d'un cos, ni està situat en un entorn del món real. És a dir, la intel·ligència artificial simbòlica opera amb representacions abstractes del món, que es modelen mitjançant llenguatges de representació de coneixements basats principalment en la lògica matemàtica i les seves extensions i poca cosa més, no? Per aquest motiu, els primers sistemes intel·ligents resolien principalment problemes que no requerien o no requereixen interactuar directament amb l'entorn, amb el món real, el món que ens envolta. Exemples d'aquestes aplicacions que es feien, o que es continuen fent, també avui dia, però que històricament han sigut molt importants, és demostrar teoremes matemàtics, com els teoremes que hi ha en el llibre del Bertrand Russell sobre lògica matemàtica, programes que juguen a escacs, també, no, perquè, de fet, per jugar a escacs no requereix que la màquina tingui un sistema de visió i tingui uns actuadors per moure les fitxes, ja ho sabem, no? Simplement decideix les jugades i hi ha algú que fa la tasca de moure les fitxes, no? Per tant, es pot fer en base, no cal tenir cos o interacció amb l'entorn per jugar als escacs, no? D'acord? O sigui, bàsicament fan aquest tipus d'activitat, diguem-ne, més abstracta, aquesta intel·ligència artificial simbòlica, històricament. Això no vol dir, però, que no es pugui usar mètodes d'intel·ligència artificial simbòlica per programar, per exemple, el mòdul de raonament o de planificació d'accions d'un robot físic situat en un entorn real, d'acord? Però, clar, els primers anys de l'intel·ligència artificial, què passava? Que no hi havia llenguatges de representació del coneixement ni de programació que permetessin fer això de forma eficient. I per aquest motiu, aquests primers sistemes intel·ligents o programes d'intel·ligència artificial històrics es van limitar a resoldre aquests problemes que deia jo que no requereixen interacció amb el món que ens envolta. Vaja. Actualment, la intel·ligència artificial simbòlica se segueix usant, no és que s'hagi abandonat, per demostrar teoremes, i de fet s'han demostrat teoremes supercomplicats, com la conjectura de Robbins en àlgebra, per exemple,
o s'han fet servir com a ajuda per demostrar teoremes com el teorema dels quatre colors i, coses, i molts més, no? També, òbviament, ja han vist tots, perquè ja s'ha dit a la premsa darrerament, que també es fan servir per jugar jocs com els escacs o el Go. Però no només això, actualment, com que sí que tenim llenguatges de programació eficients i mètodes, llenguatges de representació del coneixement prou desenvolupats, no necessàriament basats ja tant en la lògica, matemàtica més clàssica, sinó altres lògiques, extensions i lògiques no clàssiques com la lògica difusa, etc. També es poden aplicar actualment aquesta intel·ligència artificial simbòlica, també s'usa i dona resultats bons per aplicacions que requereixen que hi hagi algo que tingui un cos, no? Com deia el cas del robot, no? Amb els robots autònoms. Simultàniament amb la intel·ligència artificial simbòlica, o sigui, aquests models no són seqüencials, sinó que en el temps s'han desenvolupat doncs, simultàniament o en paral·lel, hi ha la intel·ligència artificial que se'n diu més bioinspirada i en particular la connexionista. No? Sistemes connexionistes no són incompatibles amb la hipòtesi del sistema de símbols físics, però, contràriament a la simbòlica, es tracta d'una modelització bottom-up o ascendent, ja que es basa en la hipòtesi que la intel·ligència emergeix a partir de l'activitat distribuïda d'un gran nombre d'unitats interconnectades que processen informació en paral·lel. És el cas claríssim doncs, de les xarxes neuronals. No? O sigui que, de fet, aquesta intel·ligència artificial connexionista el que fa és modelar de forma, com dir ara, molt aproximada, l'activitat elèctrica, i únicament l'elèctrica, no la química, de les neurones biològiques. Això va en el temps, podem tirar molt enrere, i ja l'any 43, McCulloch i Pitts, doncs molt abans que Newell, Simon i que els fundadors del intel·ligència artificial, ja van proposar un model simplificat de neurona d'acord amb la idea de que la neurona és essencialment una unitat lògica, una aproximació molt, molt reduccionista. No? Aquest model, doncs basat en el del McCulloch i Pitts, és una abstracció matemàtica amb entrades i sortides que es correspondrien més o menys amb les dendrites i els axons, relativament. No? El valor de la sortida es calcula en funció del resultat d'una suma ponderada de les entrades, de manera que si aquesta suma supera un llindar, llavors la sortida s'activa, la sortida seria un 1, podríem dir, i en cas contrari un 0. Connectant la sortida de cada neurona amb altres neurones, es forma el que en diem la xarxa neuronal artificial. D'acord amb el que ja se sabia llavors sobre el reforçament de les sinapsis entre neurones biològiques, es va veure que aquestes xarxes neuronals artificials es podien entrenar per aprendre funcions. Aquí està l'interès gran d'això, no? De les xarxes neuronals, que es poden entrenar. Són aproximadors universals de funcions, que se'n diu matemàticament. No? Aquestes funcions el que fan és relacionar les entrades amb les sortides. I com? Aquestes funcions es corresponen amb valors diferents dels pesos entre les connexions entre les neurones. O sigui, aquests pesos ponderen les connexions entre les neurones. Per aquest motiu es va pensar que podien ser millors models per a l'aprenentatge en particular que els models basats en la intel·ligència artificial simbòlica. No obstant això, els sistemes intel·ligents basats en el connexionisme tampoc necessiten formar part d'un cos ni estar situats en un entorn real del món. I des d'aquest punt de vista tenen les mateixes limitacions que la intel·ligència artificial simbòlica. Per altra banda, les neurones reals, les biològiques, posseeixen arborizacions molt complexes amb propietats no només elèctriques, sinó també químiques, que no són gens trivials. Poden contenir conductàncies iòniques que produeixen efectes no lineals i poden rebre desenes de milers de sinapsis variant en posició, polaritat i magnitud. A més, el 90% de les cèl·lules del cervell no són neurones, sinó les anomenades cèl·lules glials, que no solament regulen el funcionament de les neurones, com es pensava fins no fa massa, sinó que també posseixen potencials elèctrics, generen ones de calci i es comuniquen entre elles. Això fa pensar que han de jugar un paper important, molt més important del que ens pensàvem, en els processos cognitius.
D'acord? No obstant això, no existeix cap model connexionista doncs de xarxes neuronals doncs artificials, no?, que tingui en compte les cèl·lules glials ni aquests aspectes més químics, aquest procediment més químic del cervell, no? D'acord? Per tant, en el millor dels casos, aquests models connexionistes són molt incomplets. En definitiva, tota l'enorme complexitat del cervell queda molt lluny dels models actuals i planteja dubtes sobre la utilitat de grans iniciatives com el projecte Human Brain, per exemple, de la Unió Europea. Aquesta immensa complexitat del cervell també fa pensar que l'anomenada singularitat del que alguns preconitzen, és a dir, futures superintel·ligències artificials basades en rèpliques del cervell que superen de llarg la intel·ligència humana i ens fan obsolets i tot això, en un termini d'uns 20 anys, diuen alguns, és una predicció amb molt poc fonament científic. Una altra modelització bioinspirada, també compatible amb els sistemes de símbols físics, amb aquesta hipòtesi, i tampoc corpòrea, és la computació evolutiva. Els èxits de la biologia evolucionant organismes complexos va fer que a primers dels anys 60 alguns investigadors es plantegessin la possibilitat d'imitar l'evolució natural per tal que els programes d'ordinador, mitjançant aquesta imitació de procés evolutiu, milloressin automàticament les solucions als problemes pels quals havien estat programats. La idea és que aquests programes, gràcies a operadors de mutació i d'encreuament, reflexant una mica doncs, la biologia, l'evolució natural, de cromosomes artificials, cromosomes entre cometes, que són, codifiquen els programes, o sigui, modelets aquests programes, doncs mitjançant aquestes mutacions i creuaments hi ha noves generacions de programes, de software, modificats, de tal forma que les seves solucions són millors que els programes de la generació anterior. D'acord? Bé, atès que podem considerar que l'objectiu de l'intel·ligència artificial és la recerca de programes capaços de produir conductes intel·ligents, es va pensar que es podria fer servir aquesta programació evolutiva precisament per trobar aquests programes dins de l'espai enorme de tots els possibles programes. La realitat és molt més complexa i aquesta aproximació té moltíssimes limitacions, que clar, puc dedicar temps ara a esbrinar-les, no? Però, per altra banda, ha produït molts resultats, excel·lents resultats, en un tipus molt particular de problemes, que són els problemes d'optimització. S'ha demostrat que són unes eines potents per optimitzar. No? Una de les crítiques més fortes a que tots aquests models, connexionista, simbòlic, evolutiu, és que no són corporis. I aquesta crítica es basa en el fet de que un agent intel·ligent necessita un cos per poder tenir experiències directes amb el seu entorn, en lloc que un programador proporcioni descripcions abstractes d'aquest entorn codificades mitjançant un llenguatge de representació del coneixement. Sense un cos, aquestes representacions abstractes no tenen contingut semàntic per a la màquina. No obstant això, mitjançant la interacció directa amb l'entorn, la gent intel·ligent pot relacionar els senyals que percep mitjançant els seus sensors amb representacions simbòliques generades a partir del que ha percebut. És a dir, el que se'n diu en anglès el symbol grounding, pot fer un anclatge lligant les percepcions de baix nivell, les lectures dels sensors, amb activitat cognitiva de més alt nivell. No? D'acord? Alguns experts en intel·ligència artificial, i en particular un molt reconegut que es diu Rodney Brooks, fins i tot va arribar a dir que no era ni tan sols necessari generar aquestes representacions internes en una màquina. O sigui, no cal que un agent hagi de tenir una representació del món que l'envolta, ja que argumentava el món, el mateix món, és el millor model possible de si mateix. També argumentava que la major part de les conductes intel·ligents no requereixen deliberació, raonament, sinó que hi ha molta reactivitat, no? I que molt d'aquest comportament, almenys observat exteriorment i que podríem qualificar d'intel·ligent, precisament emergeix del sistema complet, de la interacció entre la gent i el seu entorn. Ambdós són necessaris perquè hi hagi aquest comportament intel·ligent. Bé, aquesta idea va generar moltíssima polèmica en el seu moment
I el mateix Brooks, uns anys més tard, va admetre que hi ha situacions en les quals una representació interna del món, malgrat tot, és necessària perquè la gent pugui prendre decisions racionals. Tot allò que hi ha la racionalitat al darrere va admetre que no ens podem obviar, no podem passar de la representació interna. L'any 65, el filòsof Herbert Dreyfus va publicar un article titulat Alchemy and Artificial Intelligence, Ciència Artificial i Alquímia, on va afirmar que l'objectiu últim de l'intel·ligència artificial, és a dir, l'intel·ligència artificial forta, era tan inabastable com l'objectiu dels alquimistes del segle XVII que pretenien transformar el plom en or. Dreyfus argumentava que el cervell processa la informació de manera global i contínua, mentre que un ordinador fa servir un conjunt finit i discret d'operacions deterministes, és a dir, aplica regles a un conjunt finit de dades. En aquest aspecte podem veure un argument similar al de John Searle, però Dreyfus, en posteriors articles i llibres també, va usar un altre argument, aquest molt interessant del meu punt de vista, que consistia en el fet que el cos juga un paper crucial en la intel·ligència. Va ser, doncs, un dels primers a advocar aquesta necessitat de que la intel·ligència formi part d'un cos, a través del qual interactuar amb el món. La idea principal és que la intel·ligència dels éssers vius deriva del fet d'estar situats en un entorn amb el qual poden interactuar gràcies als seus cossos. De fet, aquesta necessitat de corporeïtat està basada en la fenomenologia de Heidegger, que enfatitza la importància del cos amb les seves necessitats, desitjos, plaers, penes, formes de moure's, d'actuar, etc. Segons Dreyfus, la intel·ligència artificial hauria de modelar tots aquests aspectes per assolir l'objectiu últim de la intel·ligència artificial forta. És a dir, que Dreyfus, de fet, no nega doncs, completament la possibilitat de la intel·ligència artificial forta, però afirma que no és possible amb els mètodes clàssics de la intel·ligència artificial no corpòria. D'acord? Bé, sens dubte, com deia, es tracta d'una idea molt interessant i que avui dia compartim molts investigadors en intel·ligència artificial. Efectivament, l'aproximació corpòria amb representació interna ha anat guanyant terreny dins de la intel·ligència artificial. I actualment tothom té més o menys clar que el cos dona forma a la intel·ligència. En anglès diuen «the body shapes the way we think». I per tant, sense cos no hi pot haver intel·ligència de tipus general. Això és així perquè el maquinari del cos, en particular els mecanismes del sistema sensorial i sistema motor, determinen el tipus d'interaccions que un agent pot realitzar. Al seu torn, aquestes interaccions conformen les habilitats cognitives dels agents, donant lloc a això que en diem cognició situada. És a dir, se situa la màquina en entorns reals, com passa amb els éssers humans, amb la finalitat que tinguin experiències interactives que, eventualment, els permetin dur a terme alguna cosa similar al que proposa la teoria del desenvolupament cognitiu de Jean Piaget, segons la qual l'ésser humà segueix un procés de maduració mental per etapes i potser els diferents passos d'aquest procés de maduració poden servir per guiar el disseny de sistemes intel·ligents. De fet, això que acabo de dir és exactament el que està passant, ja que tota aquesta aproximació ha donat lloc a una nova subàrea de la intel·ligència artificial que s'anomena Developmental AI, Developmental Robotics, robòtica basada en el desenvolupament mental. No? Bé, independentment de quin dels quatre nivells dels que he parlat es tracti, els investigadors d'intel·ligència artificial tractin, pràcticament tots els esforços fins ara en intel·ligència artificial s'han centrat en construir intel·ligències especialitzades. Com he dit abans, i els èxits assolits en només 60 anys d'existència, que no són tants anys, són molt impressionants. I en particular durant l'últim decenni, principalment gràcies a la conjunció de dos elements que fa més de 10 anys no es donaven. O sigui, no és que hi hagi molt nova ciència en realitat amb el que estem veient darrerament. El que hi ha és les idees que conceptualment ja s'havien desenvolupat fa 20 i fins i tot en alguns casos 30 anys, però
el fet de que avui dia disposem, per una part, d'enormes quantitats de dades i, per altra part, accés a computació d'altres prestacions per poder-les analitzar, això fa que darrerament hem pogut llegir a la premsa l'èxit de sistemes com AlphaGo, que en qüestió de poques hores ja va aprendre a jugar a Go millor que el millor jugador de Go del món, Watson, per exemple, o els avenços també que s'estan actualment duent a terme en el desenvolupament de vehicles autònoms. Tot això ha estat possible gràcies a aquesta capacitat, o està sent possible gràcies a aquesta capacitat d'analitzar grans quantitats de dades de forma molt eficient. No obstant això, pràcticament no hem avançat gairebé gens cap a la consecució d'intel·ligència artificial general. De fet, possiblement la lliçó més important que hem après al llarg dels 60 anys d'existència de la intel·ligència artificial és que allò que semblava més difícil, diagnosticar malaltia, jugar als escacs, al go, etc., ha resultat ser relativament fàcil. Es fa, s'està fent perfectament. I allò que semblava més fàcil ha resultat ser més difícil. Temes de llenguatge, de visió per ordinador. Aquí hi ha una anècdota que és certa, em consta que és certa, molt interessant. Marvin Minsky, un dels pares fundadors de l'intel·ligència artificial, traspassat recentment, als anys 60, mitjans dels anys 60, en un estudiant de postgrau, però de màster, ni tan sols de doctorat, li va proposar com a treball d'estiu, per fer durant el summer term, que resolgués el tema de la visió per computador. O sigui, que desenvolupava un software i amb una càmera que classifiqués i reconegués tots qualsevol tipus d'objectes que podia tenir al seu entorn. Però ens fem una idea de en aquella època les coses que semblaven que serien relativament fàcils de fer han resultat que extraordinàriament difícil. Avui dia aquest problema no està encara resolt, el sistema del coneixement general, genèric d'objectes en visió artificial, en computer vision, no? D'acord? L'explicació d'aquesta aparent contradicció cal buscar-la precisament en el que esmentava jo abans, la dificultat de dotar les màquines de coneixements de sentit comú. Perquè realment comprendre en profunditat la semàntica del llenguatge o analitzar una escena i comprendre de veritat el que hi ha allà en aquesta escena, que és veure molt més del que és visible, o entendre molt més del que està explícit en la frase, el que ens permet afegir tota aquesta quantitat i fer inferències, raonaments en base a el que veiem o el que llegim, és precisament aquests coneixements de sentit comú. Sí, és a dir, que sense aquests coneixements no és possible una comprensió profunda del llenguatge ni una interpretació profunda del que capta un sistema de percepció, entre altres limitacions. De fet, aquest sentit comú, pensem molts que és el requisit fonamental per aconseguir intel·ligència artificial similar a la humana. Pel que fa a generalitat, que siguin versatilitat i intel·ligència generals, i profunditat. Els coneixements de sentit comú són, com deia, fruit de vivències i experiències interactuant amb el nostre entorn. Les aproximacions no corpòries no permeten interaccions directes amb l'entorn, de manera que inevitablement donaran llocs a falsos problemes i, per tant, a falses solucions. Es tendeix a definir els problemes en termes de tasques en un entorn, de manera que, especificades des d'un punt de vista abstracte, d'aquests objectes i les relacions entre ells. Les capacitats cognitives no s'haurien d'estudiar fent abstracció, doncs, del sistema sensorial i del sistema motor. Les capacitats més complicades d'assolir són aquelles que requereixen interactuar amb entorns no restringits ni prèviament preparats, amb entorns que es diuen oberts. Dissenyar sistemes que tinguin aquestes capacitats requereixen integrar desenvolupaments en moltes àrees de l'intel·ligència artificial. Necessitem llenguatges de representació de coneixements que codifiquin informació sobre molts tipus d'objectes, situacions, accions, propietats dels objectes, relacions entre ells. Quan dic objecte no és només objecte físic, en un sentit més ampli d'objecte. També necessitem nous algoritmes que a partir d'aquestes representacions puguin respondre de forma robusta i eficient a preguntes sobre pràcticament qualsevol tema.
Finalment, atès que necessitaran conèixer un nombre pràcticament il·limitat de coses, aquests sistemes han de ser capaços d'aprendre nous coneixements de forma contínua al llarg de tota la seva existència. L'organitzat artificial en diuen lifelong learning. No? En definitiva, és imprescindible dissenyar sistemes que integrin percepció, representació, raonament, acció i aprenentatge. Aquesta integració és imprescindible com a pas previ cap a una futura intel·ligència artificial general. Entre altres activitats futures, si una seria doncs, investigar en sistemes integrats i com dotar de coneixements de sentit com a les màquines, entre altres activitats futures creiem que els temes de recerca més importants seguiran estant basats en el que es coneix en anglès com Massive Data Driven Artificial Intelligence, intel·ligència artificial dirigida per enormes quantitats massives de dades, per quantitats massives de dades. És a dir, explotar la possibilitat d'accedir a quantitats massives de dades i poder-les processar amb maquinari cada vegada més ràpid, com ja s'està fent amb tot això que es coneix ara com l'aprenentatge profund. No obstant això, aquests sistemes basats en anàlisi d'enormes quantitats de dades en el futur hauran d'incorporar mòduls, i això és molt important, que permetin explicar com s'ha arribat als resultats i conclusions que proposen, ja que la capacitat d'explicació és una característica irrenunciable en qualsevol sistema intel·ligent. Doncs permet comprendre com funciona el sistema i avaluar la seva confiabilitat. Per altra banda, també és necessari aquesta capacitat d'explicació per corregir possibles errors de programació i detectar si les dades d'entrenament estan o no esbiaixades. Un problema enorme que s'està trobant actualment en l'intel·ligència artificial, el biaix dels algoritmes. D'acord? Cal saber si les respostes que ens donen aquests sistemes basats en l'anàlisi de grans quantitats de dades són correctes per les raons correctes o a causa de sort o coincidències que pot haver-hi en el conjunt de dades. Per això, un dels temes de recerca més importants en aprenentatge profund i que seguirà sent en el futur proper és dissenyar aproximacions interpretables d'aquests sistemes complexes d'aprenentatge. Una aproximació consisteix no només a entrenar el sistema d'aprenentatge profund, sinó que amb les mateixes dades s'entrena en un altre sistema que el mimetitza però usant una representació senzilla i transparent, un tipus més simbòlic. Es parla de fer híbrids entre sistemes més basats en dades, més basats en estadística i sistemes i aproximacions més simbòliques. Un altre tema de recerca molt actual és la verificació i validació del software que implementa aquests algoritmes. Això és especialment important en aplicacions d'alt risc, el que en diuen safety critical en anglès, com ara el pilotatge automàtic de vehicles autònoms. En aquests casos necessitem una metodologia per provar i validar que aquests sistemes d'aprenentatge automàtic assoleixen altíssims nivells de precisió. Per exemple, s'està parlant d'exigir garanties sobre, en els sistemes de visió que portaran els cotxes autònoms, sobre el reconeixement d'obstacles i del que vegi, del que hi hagi al seu entorn, per tal que la probabilitat de col·lisió sigui inferior a una col·lisió per cada 10 milions de quilòmetres. Actualment s'estan explorant algunes idees prometedores per entrenar aquests sistemes, com per exemple l'ús de simuladors, perquè cal moltes dades, cal molt entrenament. Llavors, el que no pots fer és llançar els cotxes pels carrers i veure què passa, perquè és molt arriscat tot això, no? Per tant, es tracta de fer simuladors i s'està fent servir, i s'estan fent servir jocs coneguts d'aquests jocs que es fan servir de jocs d'ordinador, un es diu el Grand Theft Auto o alguna cosa així, no? Que s'estan fent servir, modificant-los i adaptant-los per simular situacions que es trobaria el conductor, no humà, el conductor automàtic, no? El pilot automàtic, mitjançant això. Ah, clar, té un problema això. Té un problema, que és la gran dificultat de construir simuladors suficientment realistes. Si no és suficientment realista, no anem gaire lluny amb aquesta aproximació. Però bueno, és un tema molt de recerca actualment. Una altra idea es coneix com a
Adversarial Learning o aprenentatge adversari, i consisteix en entrenar un altre sistema d'intel·ligència artificial amb l'objectiu que trenqui entre cometes, el nostre software d'aprenentatge, intentar trobar els punts febles, com una espècie d'advocat del diable. En el cas del reconeixement visual, per exemple, es generen imatges afegint soroll de fons a les imatges, per exemple, que provoquin que el sistema prengui la decisió equivocada, una manera de trobar les mancances per on fallen les coses, no? Per fer-los més robustos. Hi ha també altres aproximacions al problema de la verificació i validació del software basades ja en tècniques més clàssiques d'enginyeria del software, que no esmentaré. Altres àrees de l'intel·ligència artificial que seguiran sent objecte d'investigació extensiva, penso, són els sistemes multiagent, la planificació d'accions, el raonament basat en l'experiència, òbviament la visió artificial i la comunicació multimodal persona-màquina, no només llenguatge, la robòtica humanoide, la robòtica social i les noves tendències que he esmentat abans d'aquesta robòtica del desenvolupament, el developmental robotics, que podien ser importants de cara a aconseguir dotar les màquines d'algun tipus de sentit comú. També veurem progressos significatius gràcies a les aproximacions biomimètiques per reproduir màquines en màquines de comportament d'animals, i no només a la inspiració moltes vegades només a l'ésser humà, sinó també es fan insectes o altres tipus d'animals, no? D'éssers vius. Una altra important àrea d'interès en intel·ligència artificial és la ciència de materials. Per exemple, s'està utilitzant materials i temes de nanotecnologia, nanomaterials, pel desenvolupament de músculs artificials, cartílegs artificials, pells artificials, perquè els futurs robots humanoides hauran de tenir pell artificial per tot arreu, no només a les mans o als sensors, sinó que hauran de ser capaços de veure si estan sense voler no, tocant una persona i aturar el moviment per no fer-li mal. Els robots socials, vull dir, aquí hi ha persones a l'audiència que sap moltes més coses que jo d'aquest tema, però la sensorització, com més completa, millor, no? Per tots aquests aspectes, no? Pel que fa a les aplicacions, algunes de les més importants seguiran sent aquelles relacionades amb el World Wide Web, la web, els videojocs i, com he dit, els robots autònoms, i en particular els vehicles autònoms, i els robots socials, que acabo d'esmentar. També les aplicacions a la medicina, que han sigut històricament, des dels principis de l'intel·ligència artificial, pràcticament una aplicació estrella dins del món de l'intel·ligència artificial, i ho seguirà sent, i ara que es parla de futures medicines personalitzades i tot això, doncs encara amb més motiu. També veiem cada vegada més aplicacions al medi ambient, a l'estalvi energètic, penso, i a l'economia i a la sociologia. Finalment, les aplicacions de l'intel·ligència artificial a l'art, vol dir una mica, aquest és un tema en què jo estic implicat, penso que canviaran la forma, la naturalesa del procés creatiu, fins i tot. Els ordinadors ja no són només eines d'ajuda a la creació, que ho són, però ja comencen a ser també, en alguna mesura, agents creatius, no? Això ha donat lloc a una nova i molt prometedora àrea d'aplicació de la intel·ligència artificial anomenada creativitat computacional, que ja ha produït resultats molt interessants en música, arts plàstiques i fins i tot en narrativa i poesia. Curiosament, tenim en David aquí, que deu ser una mica escèptic, però... D'acord? Possiblement, però, l'aspecte més interessant de la recerca en creativitat computacional és el seu potencial d'assistir i també, més molt important, augmentar la creativitat humana i fins i tot democratitzar-la, posar-la a l'abast de tothom. Intentaré justificar per què dic això. Hi ha aquestes noves tendències de creació augmentada i creació assistida. Un exemple són les plataformes que en diuen col·laboratives, com una que hem desenvolupat en el meu institut, en l'Institut d'Intel·ligència Artificial, dins del projecte europeu PRAISE, per aprendre música. PRAISE és una plataforma d'aprenentatge basada en la xarxa social que inclou humans i agents artificials que donen feedback a un estudiant de música pel que fa a tasques que van des de la composició fins a la interpretació passant per l'arranjament. El que fa és que els alumnes pugen les seves solucions a la plataforma, ja sigui una composició o una interpretació o un arranjament,
seguint un pla de lliçons que ha estat especificat prèviament per un tutor, per un, diguem-ne, el professor de música, si voleu. A continuació, els agents intel·ligents, així com altres estudiants i els propis tutors, analitzen aquestes solucions i proporcionen comentaris. Per exemple, i això és un comentari real del nostre sistema, en el cas d'una composició, l'agent, en aquest cas un agent software, podria dir la modulació harmònica que has fet és molt bona, però podries intentar modular-ho tot una tercera major cap amunt entre els compassos 5 i, del 5 al 8. Aquest tipus de feedback. En el cas de les interpretacions, altres agents, això no és la composició, no seria? En el cas de les interpretacions, altres agents del programari intel·ligent també comparen la interpretació de l'alumne amb una prèviament gravada pel tutor, i no només a nivell àudio, sinó també a nivell vídeo. Perquè hi ha una càmera que captura el gest, tocant la guitarra, el piano, el que sigui, de l'estudiant, i la gent intel·ligent proporciona comentaris sobre possibles postures incorrectes, tenint com a referent la postura d'un vídeo del professor, no? De com es fa bé la postura. No? Bé, eines com aquesta acceleren el temps d'adquisició d'habilitats i donen lloc potser a aquest fenomen de democratització de la creativitat. Un altre resultat molt interessant és la, en realitat també assistida, és l'anàlisi de l'estil musical i la transferència d'harmonies entre gèneres musicals. Hi ha un sistema desenvolupat al Laboratori de Recerca en Informàtica de Sony, a París, que ajuda els compositors a harmonitzar una obra musical d'un gènere amb l'estil d'un altre gènere. Per exemple, permet harmonitzar un estàndard de jazz segons l'estil de Mozart. I creieu-me, se diu Flow Machines, el sistema, es pot accedir per la web, i és impressionant els resultats que dona, és molt impressionant. Finalment, vull esmentar un exemple de creació ja no tan assistida, sinó augmentada. És un sistema de percussió musical desenvolupat a l'Institut de Tecnologia de Georgia, als Estats Units, consistent en una extremitat robòtica que permet tocar la bateria amb tres braços. El braç robòtic es pot connectar a l'espatlla de la bateria del músic i respon i s'adapta en la manera de tocar el músic. No està tot preprogramat uns moviments fixes, sinó que té aquesta capacitat d'adaptació en el tempo i els tipus de ritmes i tot. També és molt impressionant. És el somni de molts, bateria. Què t'agradaria? O tenir tres o quatre braços, no? Molts bateries diuen, bueno, comença a ser possible, no? Bé, ara ja acabaré, concloc, i amb una reflexió final, que és la següent. Per molt intel·ligents que arriben a ser les futures intel·ligències artificials, en particular aquestes futures que encara no en tenim, de tipus molt general, mai seran iguals a les intel·ligències humanes, ja que, com he argumentat abans, el desenvolupament mental que requereix tota intel·ligència complexa depèn de les interaccions amb l'entorn. I aquestes interaccions depenen al seu torn del cos, en particular del sistema perceptiu i del sistema motor. I per molt sofisticat que siguin els sistemes perceptius dels robots, els sistemes motors dels robots són diferents del cos humà. Això, juntament amb el fet que les màquines no seguiran, m'estranyaria molt que seguissin, processos de socialització i culturització com els nostres, incideix encara més en el fet que, per molt sofisticades que arribin a ser aquestes intel·ligències artificials, seran diferents de les nostres. El fet de ser alienes a la humana i, per tant, alienes als valors i necessitats humans ens hauria de fer reflexionar sobre possibles limitacions ètiques al desenvolupament de la intel·ligència artificial. En particular, estic molt d'acord amb Joseph Weizenbaum, que l'any 1976 va afirmar que cap màquina hauria de prendre decisions de forma completament autònoma o donar consells que requereixin, entre altres coses, de la saviesa, producte d'experiències humanes, així com de tenir en compte valors humans. Exemples clars d'usos de la intel·ligència artificial que no s'haurien de permetre per motius ètics són les armes autònomes i els sistemes informàtics que operen en borsa prenent decisions de compra i venda en fraccions de segon s'haurien de regular d'alguna manera i no es fa. No fa gaire, n'hem tingut les notícies als diaris i una de les causes era això precisament. Òbviament també aquelles aplicacions que atenten contra la nostra privacitat,
que a partir del moment que tenim això a la butxaca ja més o menys quasi hi hem renunciat, com qui diu, però l'intel·ligència artificial encara pot amplificar més el problema de la privacitat, no? Aquests dilemes ètics fan que molts experts en intel·ligència artificial assenyalem la necessitat de regular-ne el seu desenvolupament. D'acord? Nosaltres vam fer la declaració de Barcelona per al bon ús de l'intel·ligència artificial ara fa un any aproximadament i que està publicada, i hi ha moltes altres iniciatives arreu del món sobre aquest aspecte, no? De les possibles regulacions i consideracions ètiques de l'ús de l'intel·ligència artificial, no? Però a més de regular, també és imprescindible educar els ciutadans sobre els riscos de les tecnologies intel·ligents. Però tocant de peus a terra, no els riscos de la singularitat i de superintel·ligències i posthumanismes i transhumanismes. No, no. Riscos dels que ja els tenim sobre la taula, eh? Privacitat, temes, dilemes ètics amb les armes autònomes, etc. No? S'ha de dotar doncs, els ciutadans de les competències necessàries per controlar la intel·ligència artificial en lloc de ser controlats per ella. Necessitem futurs ciutadans molt més informats, amb més capacitat per avaluar els riscos tecnològics, amb més sentit crític i disposats a fer valer els seus drets. Aquest procés de formació ha de començar a l'escola i tenir continuació a la universitat. En particular, cal que els estudiants de ciència i enginyeria rebin una formació ètica que els permeti comprendre millor les aplicacions socials de les tecnologies que molt probablement desenvoluparan. Només si invertim en educació aconseguirem una societat que pugui aprofitar els avantatges de les tecnologies intel·ligents minimitzant els riscos. El camí cap a la intel·ligència artificial de tipus general seguirà sent llarg i difícil. Al cap i a la fi, la intel·ligència artificial té només 60 anys d'existència. I com diria Carl Sagan, 60 anys són un brevíssim moment en l'escala còsmica del temps. O com molt poèticament va dir en Gabriel García Márquez, des de l'aparició de vida visible a la Terra van haver de transcórrer 380 milions d'anys perquè una papallona aprengués a volar. 180 milions d'anys més, addicionals, per fabricar una rosa sense altre compromís que el de ser formosa. I 4 eres geològiques perquè els éssers humans fossin capaços de cantar millor que els ocells i morir-se d'amor. Moltes gràcies. Gràcies. És la relació entre la intel·ligència artificial i la pèrdua de llocs de treball humans. Si poguessis fer algun comentari sobre això, sisplau. Perdó, escrita sí que no hi dedico massa, perquè, esclar, tenia limitacions d'espai, òbviament, no? Però algo dic, no? Aquí doncs, encara ho he fet una mica més breu per qüestions de temps, no? I no ho he esmentat, però vaja, està, és aquells realitats que estan a sobre la taula que deia abans, no futures singularitats, sinó reals problemes que ja tenim, i és aquest, òbviament, no? La incidència en el tema dels llocs de treball. A veure, aquí ningú es pot assegurar realment què passarà, si realment se'n crearan més dels que es desplaçaran, dels que es perdran o no. En altres tecnologies en el passat, més o menys això sí que ha passat, no? Pensa en la pròpia informàtica, eh? Quants llocs de treball hi havia informàtica als anys 50 o als anys 60? Als anys 50 es podien comptar per desenes o centenars, potser milers, als anys 50, als anys 60. I ara és un dels sectors que dona més llocs de treball. O sigui, és un exemple molt bo d'una tecnologia que apareix, molt nova, molt disruptiva, la computació, la informàtica, i que ha tingut a la llarga, a llarg termini, s'ha vist que n'ha creat, si no tant, doncs segurament més i tot dels que potser va destruir o desplaçar, no? Passarà o això no passarà en intel·ligència artificial? Hi ha qui diu que, clar, com que no, l'intel·ligència artificial té aquesta capacitat o aquesta possibilitat de desplaçar o substituir llocs de treball que són de més alt nivell cognitiu i que això farà doncs, que sigui el més problemàtic. Però jo insisteixo, no està clar. Hi ha un espai intermedi de feines que sí que desplaçarà claríssimament, no? Però precisament n'hi ha de baix nivell que difícilment podran, baix nivell de quant a tema mental cognitiu. Per exemple, quan
els que requereixen una destresa, ser extra, no? Això l'Alícia sap més que jo, molt més d'això, no? Ja sabem que els robots actuals, doncs, la seva capacitat d'exterity, no? És molt limitada. Hi ha moltes funcions que seran difícilment substituïbles per màquines, no? I també en l'altre extrem, podríem dir-li, hi hauria aquelles activitats, feines que requereixen capacitat molt desenvolupada de socialització, d'empatia, on el factor humà és fonamental, que aquí també ho veig molt difícil jo, que això s'arribi a substituir. Aquelles quantitats, aquells percentatges que alguns parlen del 47% en qüestió de 20 o 25 anys de desplaçament de llocs de treball, no m'ho acabo de creure. A mi em costa molt pensar que en aquest percentatge. L'OCDE darrerament sembla que parlava del 10-15%, fixeu, del 10-15 al 47%, Jo crec que és més aviat més realista el que ha dit l'OCDE que no pas aquest estudi d'Oxford, el 47%. Ara, així i tot, 10-15% són moltíssims llocs de treball, no deixa de ser un problema, no? Jo sempre, moltes vegades, el que dic en aquest cas és que potser la via que hauríem de seguir no és tant aquesta mentalitat de si ho fa mirar una màquina, substituïm. No? A veure, hi ha exemples claríssims de diagnòstic mèdic que la màquina, sobretot basat en imatge, en detecció de patrons, que per això el deep learning, l'aprenentatge profund, és molt bo, que ho estan fent amb una accuracia, amb una grau de precisió millor, fins i tot que metges molt experts. El que passa que no tot està en les dades a l'hora de diagnosticar un malalt, ni molt menys. Hi ha un exemple molt bon, en un hospital d'Estats Units, que era a Nova York, es van trobar en pacients que tenien problemes de pneumonia i estaven ingressats, i que el sistema d'intel·ligència artificial va decidir que n'hi havia un subconjunt d'aquests pacients que no calia fer-los un seguiment, una monitorització gaire permanent, no? Com que diu, diària o per cada hora, o cada poques hores, perquè semblava que tenia una evolució, doncs, que anava molt bé. Resulta que s'ho va mirar un metge i va dir, a veure aquest subconjunt de pacients, què passa aquí? Eren pacients que, a més, tenien problemes d'asma, asmàtics. Per la via que eren asmàtics, estaven ja sent molt monitoritzats i molt tractats, no per la via de la pneumonia. Per tant, si haguessin fet cas en aquest sistema d'intel·ligència artificial, no se'ls hauria deixat de banda, o se'ls hauria prestat menys atenció que en els altres, els que no tenien asma, i això hauria pogut ser un error terrible, no?, de cara a aquests pacients. Jo crec que és un exemple molt bo on es veu, i jo penso que aquí això il·lustra també que pel futur jo penso que hauríem d'anar cap al binomi persona-màquina, perquè el conjunt dels dos és millor que qualsevol dels dos per separat. Això s'ha vist en molts casos ja, no només en el cas de la medicina, sinó en moltes altres aplicacions. I en particular en aplicacions que no semblen crucials per la vida, com els jocs. Els jocs. Està demostrat que una persona jugant als escacs amb una màquina, i podem consultar la màquina, les partides que fan són de molt més alt nivell que qualsevol pels dos per separat. I ara hi ha aquests campionats entre híbrids, no? Persona-màquina contra persona-màquina, en de tornejos d'escacs que fan això. No? Penso que la cosa, si anés per aquí, la mentalitat fos no treure la persona, sinó complementar-la amb la intel·ligència artificial, amb traient el bo de cada un dels dos, el que complementa l'altre, aniria, el problema potser seria menys greu en quant a dels llocs de treball, no ho sé. No ho sé. Bé, moltes gràcies per la xerrada. En aquest concepte del binomi màquina-persona, es podria plantejar en un futur que la màquina ajudés, perquè un dels defectes de la persona és que al final la màquina es degrada, el cervell es degrada, perd la memòria, perd facultats i una gran part de coneixements es perden. Es podria arribar a crear un sistema de màquines, diguem-ne, personals que ajudessin realment a preservar tot el que aquesta persona ha pogut concebre o ha pogut crear, és a dir, és massa futurista, que per això ha servit la intel·ligència artificial, per complementar en aquest sentit el que la nostra màquina acaba degradant-se. No sé si et refereixes sí, per exemple, el cas a tipus cyborg, on t'implanten algun tipus de sistema artificial, que no és això,
o no, o una màquina no integrada en el teu cos, sinó que t'ajudi... Qualsevol sistema que fes que el que vas perdent, perquè vas perdent facultats mentals, es pogués recuperar a base d'aquest binomi. Que jo sàpiga, no hi ha treballs en la línia exactament del que dius tu. Hi ha coses que es podrien assemblar, això, no? En aplicacions que es recorden una persona doncs, que s'ha de prendre tal medicament a tal hora i coses que t'avisen, no? Hi ha apps i tot això, no? Ara, jo penso que tu vas molt més enllà, molt més ambiciós i molt més de ciència-ficció. Que detectés sistemàticament, sense observar, sense deduir-ho a partir del teu comportament, sinó d'una manera pogués donar-se en compte de que has perdut certes facultats i hi hagués una actuació d'alguna manera proactiva, no? Per part del sistema, dir, pues mira, ara això ho memoritzo, no? Jo no conec que hi hagi res que s'estigui fent tan ambiciós en aquesta línia. Bueno, sí, això sí, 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 que t'avisen, ja, que t'avisen. Sí, bueno, això sí. No sé, seguint una mica el fil de les teves argumentacions i donant per fet que el progrés és imparable, al marge de si és bo o és dolent, cada vegada que assisteixo a conferències d'aquest tipus, intel·ligència artificial, transgènics, biotecnologia, em trobo amb la paradoxa que les condicions per les quals aquest progrés hauria d'estar al servei de la humanitat són cada vegada més irrealitzables. O sigui, aquestes condicions que tu has dit, de tipus ètic, de tot això, llavors, des d'una perspectiva de lucidesa, potser hauríem d'estar arribant a la conclusió de que, ja et dic, al marge de que sigui bo o dolent, estem portant per la nostra pròpia consubstancial naturalesa cap al final de la humanitat com l'hem entès. Jo no saltaria aquesta conclusió tan dràsticament com fas, has esmentat, em sembla, aplicacions a l'art, no? A la creativitat, o no? Sí, sí. Sí. No, a veure, no, d'acord, si és una cosa, si és tecnològicament possible fer-la, si és impossible, s'acabarà fent, dius tu. Bueno, sí, però i què hem de fer? No quedar-nos així amb els braços creuats. Jo crec que s'ha d'intentar fer alguna cosa, i de fet s'està fent. Al Parlament Europeu i també l'altre dia, no fa gaire, a la ONU, hi va haver unes sessions sobre això. El govern de Gran Bretanya ja ha dit que no mantindrà el human in the loop en el tema de les armes autònomes. Ha dit que no trauran la persona del bucle de decisió a l'hora de disparar contra un objectiu. Bueno, jo no sé, els estats potser alguns ho acabaran complint, però llavors hi ha una cosa que deia un executiu de DARPA dels Estats Units, que en un debat, en un congrés que vaig estar jo l'estiu passat, el dia artificial més important, a Melbourne, en un panell, en una taula rodona, deia, és que tenim el que en diem nosaltres el dilema del Terminator. Imaginem que nosaltres, com a país, com ha fet United Kingdom, decidim que no farem, no traurem a la persona del bucle de decisió. Per tant, la decisió, a partir d'aquest moment, tarda més, costa més. Si heu vist la pel·lícula Eye in the Sky, Espia en el Cielo, em sembla que la van traduir, que és fabulosa per veure el complex sistema que tenen avui dia implementat a l'hora de decidir si el dron ha de disparar o no. I això ho disparés un pilot de dron que estava al desert de Nevada, als Estats Units, i un dron que estava al Pròxim Orient, però intervenen fins ministres, jo què sé, de diversos països a l'hora de decidir, perquè hi havia una nena venent pa a costat de la casa i la probabilitat de que morís era altíssima, superava no molt el 50%. I bueno, la pel·lícula està molt bé, d'aquest punt de vista, d'acord? Bueno, ell deia, el dilema del Terminator, què vol dir? Diu, nosaltres potser no ho farem, imagina't que no ho fem. Diu, però el nostre enemic ho farà, i el nostre enemic no té per què ser necessàriament un estat, una nació. Òbviament, aquí estava pensant claríssimament, ja sabem en què, no?
grups terroristes, etc. No? D'acord? Bueno, la pregunta és molt complicada, no? Jaume. Molt àmplia, bueno, jo t'he sentit moltes de xerrades i molt, molt complerta, i sobretot m'ha agradat molt les conclusions, diríem, aquesta necessitat de que tot sigui supervisat per una intel·ligència humana. I precisament aquí, jo crec que la intel·ligència artificial, perquè també sóc del RAM i he portat molts anys reflexionant-hi, la intel·ligència artificial va néixer quan encara, diríem, i encara ens passa, no tenim massa idea del que és la intel·ligència humana. En particular, hi ha un esbiaix fortament individualístic sobre la intel·ligència. Pensar que la intel·ligència és algo individual. I per això s'ha atribuït les geografies, els genis, els tals i quals. I en canvi no ens adonem que la intel·ligència és un fet col·lectiu. De simbiosi humana, i que ens formem, la nostra intel·ligència es forma en cooperació, en col·laboració, en interacció amb els altres, fortíssimament. Mm. Això que diuen que edició genètica, fer supergenis i tot això, això és una barbaritat, perquè aquesta gent s'han d'integrar a la societat. És en la societat on es desenvolupa la intel·ligència. I aquest fet s'ha tingut molt poc present, i encara s'hi té. Sí. No. Falta. Moltíssimes gràcies, Ramon. A vosaltres.